Vinga, som-hi! Hola, què tal? Benvinguts i benvingudes a un nou programa del Vèrtex. Avui un palet tard respecte al que és habitual, però bé, estem aquí per comentar un nou Gran Premi, el Gran Premi dels Països Baixos. Ho farem, com sempre, amb el Jordi Cobo al costat. Jordi, què tal? Bona nit, com anem? Bona nit, bona nit. Hem viscut el primer Gran Premi dels Països Baixos, Gran Premi d'Holanda, en la tira d'anys i jo crec que hem tret molt bones conclusions, ens ha agradat bastant i tenim ganes de repetir. Tenim ganes de repetir perquè ha estat realment espectacular el que hem viscut aquest cap de setmana a Zandvoort, amb un ambient que no recordàvem des d'abans de la pandèmia, inclús així un ambient car de veure abans de la pandèmia. Comentarem tot plegat, com sempre, com també és habitual últimament, al costat del Rubén Gómez. Rubén, què tal? Bona nit. Hola, bona nit, Biel. Veig que tu ets del grup de gent que viu Països Baixos i no Holanda. Però bé, Soc, eh, soc dels que diu Holanda, però dic, va, intentaré esforçar-me avui. jo Bé, sóc més Team Holanda. segurament, Que... segurament algun Holanda s'escaparà perquè és el que surt naturalment. Diana, tu ets d'Holanda o de Països Baixos? Què tal? Bona nit. Jo sóc de l'antiga escola, jo sóc d'Holanda. Bona nit, què tal? Sí, em pensava que, que eres de De l'antiga... Barcelona, però bueno. Oh, per favor, ja comencem. De l'antiga És escola... insostenible. A l'antiga escola, com és el circuit de Zandvoort, un circuit que ens ha regalat un cap de setmana pel record, per diversos motius, per aquestes escenes d'autèntica bogeria amb l'Orange Army a les grades, amb aquesta recuperació del liderat del Mundial per part de Max Verstappen. Segurament són els dos grans ítems, no?, d'aquest cap de setmana, que hem gaudit bastant. Si ja s'ha gaudit des del sofà de casa, no em vull imaginar com es deu haver gaudit des de les grades de Zandvoort. Doncs Sí, sí, una és cursa que no ha estat la millor de l'any, com ja esperàvem, un circuit molt espectacular per donar voltes a entrenaments i en classificació i que als pilots els hi ha agradat en general, però al final la cursa el que esperàvem era pocs avançaments i hem vist pocs, molt pocs, només la remuntada de Pérez una mica, però poca cosa més. A mi no em va semblar un mal gran premi. Va ser un gran premi amb molta estratègia i molt tàctic, però jo la veritat és que vaig estar bastant enganxada a la pantalla tota l'estona, perquè com que els gran premis d'estratègia mai saps exactament què pot passar i bueno, són molt tensos, sobretot últimament amb Exacte. Verstappen i Hamilton. És un gran premi d'estar tensa i estar tota l'estona mirant a veure. Per tant, no va ser espectacular, però jo no diria que va ser tampoc ni avorrit ni dolent. Va estar bé. Segurament no va ser espectacular, però sí que va ser interessant, no? Aquesta dicotomia sí, Sí. que la Va tenir podríem... Sí, tensió. jo crec Va que tenir tens tensió. és la paraula exacta. Mm. Mm. És que, al cap i a la fi, sí, no va haver-hi lluita en pista per liderat o per la victòria més enllà de l'avançament de Verstappen a Bottas, però sí que va haver-hi molts intents, sobretot per part de la Mercedes, d'intentar remoure una mica la classificació, d'intentar fer undercut, d'intentar, en definitiva, jugar el 2 contra 1 contra Verstappen, però bé, era el cap de setmana de Verstappen, no va cometre ni una errada, va ser una demostració a casa seva que va fer gaudir a tots els milers d'aficionats que hi havia a les graderies de Zandvoort i és això, no va ser un cap de setmana amb moltíssima acció en la cursa, sí que vam tenir coses curioses, no?, de tot el cap de setmana de Zandvoort i accidents i coses així amb banderes vermelles, però en definitiva jo crec que ens ha donat bona sensació aquest primer Gran Premi dels Països Baixos barra Holanda barra com vulguem dir-li. No sé vosaltres, però jo tinc la sensació que és el Gran Premi més maduresa que li recordo a Max, perquè domina la cursa Sí. en tot moment, la controla com vol, quan creu que ha d'apretar una miqueta perquè Hamilton apreta del tot i ho dona tot, ell apreta una miqueta i té tot sota control. Fred, calculador, no gens impulsiu com era abans. Per mi és una demostració, segurament és una de les demostracions de candidatura al títol més fortes que hem vist enguany. Jo crec que és la seva evolució, perquè des de finals de l'any passat, jo crec que les seves victòries han deixat de ser
de remuntar, de sortir cinquè i avançar tothom, sinó que és de pole position i tirar des de la primera volta i controlar sobretot la cursa. La seva evolució és molt similar a la de Hamilton. De fet, Hamilton a McLaren era un pilot molt espectacular que guanyava curses, era un pilot de highlights, que al final les 2-3 millors curses de l'any sempre les guanyava ell, però després a Mercedes es va convertir en un pilot més fred, més calculador, però que guanya mundials. I jo crec que Verstappen va per aquest camí, independentment de si acaba guanyant aquest mundial o no, perquè té davant al millor pilot de l'última dècada. Jo veig una evolució molt similar de Verstappen amb Hamilton. I sobretot també tenint en compte que jugava a casa. Això és una pressió afegida espectacular. I a part saber que tothom volia que guanyés i que havia de fer un bon paper. I amb tot això va conduir com va conduir. Per tant, jo estic gratament sorpresa. Això ara que deies, no? Això de conduir a casa, de córrer a casa, segurament és una arma de doble fil, no? Perquè per una banda, tot el que suposa tenir més de 100.000 persones, totes vestides de taronja, amb bengales de color taronja, a cada volta, cridant quan passes, absolutament embogides quan fas la pole position, a la sortida, quan fas l'avançament sobre botes per tornar a liderar la cursa. Això et juga a favor, evidentment. Diguéssim que et dona 2 km per hora més, si vols dir-li així, no? Aquests 5 km per hora més a final de la volta, aquesta dècima. Però, clar, d'altra banda, ostres, tothom està pendent de tu, tothom està esperant que guanyis, tothom està esperant que ho donis tot i la pressió és enorme. I aquesta demostració, precisament el que deia abans, no? Aquesta demostració de maduresa de Verstappen en el cap de setmana, que segurament ha tingut més els focus a sobre des que és a la Fórmula 1, per mi és... si algú tenia algun dubte de que podia guanyar el Mundial, la candidatura ara és encara més ferma que mai. Pedro de la Rosa va comentar a la transmissió a Dazón que el Gran Premi de casa era el més complicat per un pilot de tot l'any, per la pressió. De fet, a Ayrton Senna li costa moltíssim guanyar per primera vegada a Brasil. Estem bé al cap, per exemple, Sebastian Vettel a Alemanya només ha guanyat un cop, mai ha guanyat a Monza sent pilot de Ferrari. No és tan fàcil. O sigui, sí que tens moltes coses a favor, però també la pressió l'has de saber gestionar. I Max, en això, en el tema de gestionar la pressió, sembla un mestre, tot i tenir 23 anys. Segurament, ara que deies, no, Rubén, aquests noms de gent que li costava guanyar a casa, l'excepció contrària és Hamilton, que el més estrany és que no guanya Silverstone. Sí. Però bueno, també a McLaren no guanyava a Silverstone, només la del 2008, va ser quan va ser més veterà. Sí. Schumacher també a Alemanya li costava, no guanyava sempre. No és tan fàcil. I més encara... Digues, Diana, perdona. No, que és el primer gran... Bueno, a part de Silverstone, però és un dels primers grans premis que té públic després de la pandèmia, o si més no, tan públic. I jo crec que també és un altre factor, és a dir, porten un any i mig corrent sense ningú a pista. I de sobte que hi hagi 100.000 persones en el teu circuit de casa... A veure, que porten... Si han estat molts anys corrent en públic, és evident, però, no sé, a mi anar a un bar i que hi hagi molta gent ja m'agobia a vegades. No sé, la idea de que ara de sobte hi hagi tantíssima gent mirant-te després d'un any corrent sol, doncs, bueno, jo crec que també és un altre factor a tenir en compte. La pandèmia ha afectat en moltes coses, o sigui que a nivell mental és espectacular el que ha fet. Espectacular l'ambient de Zandvoort. Jordi Cobo, tu que ets especialment fan de Max Verstappen, devia ser impressionant per tu, encara més que per altres persones, veure com estaven les grades del circuit holandès. Sí. Des de casa era totalment de dir, hòstia, si he d'anar a algun gran premi algun dia, Zandvoort entra a la llista al top 3, directament. Jo li he dit al Cobo, l'any que ve anem a Zandvoort. Aviam, s'ha de dir una cosa. Per una banda sí, a mi em va ser impressionant, però el meu jo patidor va estar patint molt
de que les coses sortissin bé. Només faltaria que tinguéssim un Gran Premi a Holanda i que a Max Verstappen no li passés alguna cosa que el privés de guanyar aquell Gran Premi. Ja ha passat alguna cosa aquest any amb molta mala sort per Max Verstappen, que ha perdut victòries així doncs, per punxades, per col·lisions, pel que sigui, i no volia que es repetís. Per tant, el meu joc partidor sí, s'ho va passar bé perquè hi havia molt d'ambient, però per altra banda també hi havia tot aquest factor. I sí, Zandvoort és un circuit interessant, per ambient seguríssim, per circuit potser no tant, probablement jo tiraria abans per Monza, Spa, sobretot Monza. Monza també és un gran circuit, és dels millors circuits del calendari i té un ambient igual que el de Zandvoort o fins i tot millor, no? Perquè al cap i a la fi també soc de Verstappen, però sobretot soc ferrarista i l'ambient de Monza per mi segueix sent número 1, per tant si hagués de fer una llista Monza seria el número 1 encara en la llista, per tant ja veurem el futur. Monza seguirà estant, Zandvoort al moment és una prova que s'està posant en prova en aquest any, sembla que ens ha agradat i veurem, sobretot a partir de l'any vinent, no? Amb aquests cotxes nous que tindrem, segurament serà inclús més interessant, no només per l'ambient, sinó pel que ve a ser la cursa. Igualment, tampoc ens enganyem amb Zandvoort, és a dir, Zandvoort al final ens endurem bon record enguany per tot el paquet que ha estat aquest cap de setmana, no? Sobretot a nivell visual, a nivell de públic, sense la tirada de Max Verstappen, i amb unes grades a mig omplir, diguéssim, seria molt diferent, estaríem parlant d'una altra cosa, ja estaríem dient, no sé si val la pena tenir-lo al calendari. Que a mi no em desagrada com a circuit, vull dir, crec que ens va donar un dissabte molt entretingut, o bé, la cursa justeta, però és que no prometia res més el traçat, ja sabíem el que ens enfrontaríem i va acabar sent així, una cursa interessant per estratègia, però a sobre pista batalles poquetes. Sí, és un circuit que sense Verstappen seria inviable que estigués la Fórmula 1 allà, però ja va bé, o sigui, els focus mediàtics de la Fórmula 1 estan coberts. Els fans de Ferrari tenen Monza, els fans de Hamilton tenen Silverstone, i els fans de... És cert que Verstappen té molts més jocs de gent que li fa suport. Té Zandvoort, té Àustria, que clar, és casa de Red Bull i tal. A Spa, ell és nascut a Bèlgica i normalment hi ha molt color taronja a les grades i fins i tot crec que a Hongria van molts holandesos al Gran Premi. O sigui, ja té 4 grans premis seus. Sí. Hongria, que també, com a anècdota, també deuen ser meitat holandesos, meitat finlandesos, perquè exacte, també entre Kimi Raikkonen i Kubica sempre hi ha fans d'aquests dos pilots a Hongria. Era com que com a Finlàndia i a Polònia no hi havia GP, doncs anaven a Hongria. Ara veurem si els holandesos segueixen anant a Hongria, però sí, té diversos grans premis de casa el Verstappen. Sí, era com allò aquella cervesa, no? Allò d'on va triomfa, doncs una mica el mateix, no? Que aquesta Verstappen mania cada vegada, aquesta Orange Army cada vegada doncs conquereix més territoris, més països i més circuits. Jordi, com pensava que diries alguna cosa? No, clar, jo em pensava que algú més saltaria. Jo ja he parlat de les bondats de Zandvoort. A tot això, deixant Zandvoort de banda, tenim un Verstappen que recupera el liderat del Mundial, que torna a ser líder de 3 punts d'avantatge sobre Hamilton amb un cap de setmana espectacular. També, no només olé a Max Verstappen suportant la pressió de córrer a casa, sinó també molt bé Red Bull gestionant, no posant-se nerviós i no caient en la trampa de les estratègies de Mercedes. Els van proposar un doble joc i el van saber gestionar a la perfecció. En aquest cas també, aplaudiment al mur de Red Bull. Total. Red Bull ha pres. Sí. De fet, quan... A mi m'havia agradat la idea de Mercedes del 2 contra 1 que li van fer a Verstappen. Estava molt ben plantejat, però després l'execució
no va ser del tot bona, perquè la segona parada de Hamilton li paren en boxes i li fan un lío de meterle un tràfic i Sí. no sé, la idea era molt bona però l'execució no em termina de convèncer. Mm. El tema aquí Potser és, és amb la diferent. segona aturada, Ui. és això, que el trànsit en un circuit tan estret, que és la primera vegada que hi vas, és difícil de calcular, sobretot pel tema de... Sí, tu calcules que tens pneumàtics nous i li tiraràs l'undercut i estàs en prou distància, i la idea que fas és el tires amb els pneumàtics mitjos. No aniràs a posar un pneumàtic dur perquè sí que t'arribarà fins al final, però la idea és guanyar la posició en pista. I a partir d'aquí, com que des de Mercedes jo crec que no pensaven que Max Verstappen tingués res més, que ho estava tirant tot, s'esperaven que no tingués prou per intentar frenar l'undercut. La primera aturada és una mala aturada, la de Hamilton. La segona és això que dius tu, Rubén, que el posen en trànsit, i d'alguna forma ja es veuen compromesos d'aquí fins al final de la cursa, perquè Verstappen posa pneumàtic dur fins al final, saben que arribarà i saben que és molt complicat avançar en aquesta pista. Per tant, sí, l'execució va donar molt que desitjar. Si la primera parada no arriba a ser dolenta, qui sap què hauria passat, perquè no el va enganxar de miracle. I la parada, bé, no va ser molt dolenta, però tampoc va ser ràpida. I va anar d'un pèl. Sí. Aleshores, potser hagués sortit bé. Res, o sigui, una miqueta si la roda hagués sortit quan havia de sortir. Deien a la Zon que el problema havia sigut també de Hamilton perquè havia entrat amb el cotxe una miqueta girat. I que per això havia costat més que sortís la roda. Però bueno, qui sap què hauria passat. Però jo estic d'acord també amb el Rubén. Jo quan el van ficar Hamilton a la segona parada vaig dir... Després s'ha de dir que era bastant divertit perquè clar, tota l'estona a les 84 queixes que va fer Hamilton durant tota la cursa, que, a veure, que jo no sóc una hater de Hamilton per res del món, però jo recordo que estava amb un amic mirant la cursa al sofà i com, sisplau, o sigui, jo li estava cridant a la tele, el meu amic estava descollonant, en plan, per favor que calli, o sigui, és insuportable, és insuportable. I quan es va queixar del tràfic, de que ell tenia tràfic i bueno, que Verstappen tenia molta sort amb el tràfic, era com, a veure, o sigui, sí, però alhora ell potser està gestionant-ho millor, no ho sé, però bueno, sí que és veritat que almenys en aquell moment quan el van parar la segona vegada, en el tràfic tenia raó. Jo crec que ja Ara que... fa una mica el paper, no? De plorar una mica, és joc psicològic, una mica com Djokovic, que tots saben que guanyarà, però fa aquests jocs de... si estic bé, si estic malament, però guanyaràs igualment. Però ho fa, és un paper que fa sempre, sí. Recordeu una cursa amb tanta queixa per la ràdio de Hamilton? Sí. Tanta no. Sí. Tanta? Però és que era cada 2 o 3 voltes hi havia una queixa. Bueno, a Mónaco aquest any també, També ho va fer. Mónaco aquest any va ser bastant insuportable, És també. veritat, és veritat, és El veritat. dia- el Si, dia que- el dia si que tirem té de el dia- meroteques, segurament hi ha alguna que... És veritat. Mm. Perquè aquesta entra també directe al top. I Sí. tenir una... El període entre primera i segona aturada, Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do les que va deixar anar per la ràdio. Ho va intentar però va fer curt a Hamilton. Surt derrotat de Zandvoort, diguéssim, o no és tan derrota aquesta segona posició? Per mi no, Perquè- per mi no. No. Partint de que jo tinc la sensació que Verstappen va córrer tota la cursa, com dèiem abans, amb aquest parell de decimetes a la butxaca. Crec que Mi no. en cap moment Hamilton es pot tenir res a fer. Per mi no surt derrotat perquè era una cursa que tothom assenyalava Verstappen com clar favorit. No li ha guanyat d'un minut, vull dir, la cursa està disputada. De fet, ha aconseguit la volta ràpida i no són 7 punts de diferència, sinó que són 6. No són 8 si l'hagués aconseguit Verstappen. Jo crec que sí, perd el liderat, però ara venen Monza i Rússia, que en teoria són circuits que al Mercedes li van millor que al Red Bull. Ja veurem el que passa, però
Per mi no surt derrotat, òbviament tampoc és una victòria, òbviament, però bé, s'han fet bons els pronòstics, a passar del que pensàvem que passaria. Minimitza danys, no? Diguéssim. Sí. Bueno, ve Monza i ve un altre sprint race, que aleshores això també són punts extra. Bueno, Sí. 2-3 punts, però bueno, que Exacte. aquest any són molt importants. Aleshores, jo no crec que surti derrotat. De fet, els Team Radio que han sortit avui, ell sona, després de les queixes que va tenir, sona bastant content. I l'enginyer li diu, sí, no et preocupis que la setmana, o sigui, a Monza ho tornem per 2. I a més, podria haver estat pitjor per Hamilton, perquè clar, si Pérez classifica bé, el Red Bull tenia molt bon ritme, podria haver estat un 1-2 de Red Bull. O sigui, no està tan malament el que li ha passat a Hamilton aquest diumenge. En absolut. I a més el tema aquí és això, que ara ve Monza, ara venen circuits que afavoreixen bastant a Mercedes per davant de Red Bull. Vindran circuits amb baixa càrrega aerodinàmica, on el rendiment del motor serà molt important, que tradicionalment també són bons escenaris per Mercedes, i per tant tenen moltes opcions ara de seguir guanyant i retallant punts. Jo de fet crec que un doble podi a Zandvoort, en el qual Hamilton no està massa lluny de Verstappen, és un gran resultat per ell. Jo, de veritat, crec que Mercedes no és tan cotxe inferior a Red Bull actualment. És a dir, veiem que Red Bull és un gran cotxe, veiem que Red Bull és un cotxe que pot fer podis de forma regular, sobretot en mans de Max Verstappen, i Poles també està lluitant sempre en les classificacions i té bon ritme de cursa, però és que Mercedes no està gaire lluny tampoc, i va de detalls la cosa. Ara arribarem a Monza, que jo crec que Mercedes és favorit, i tot que no sigui una victòria de Mercedes, ja sigui de Hamilton o Bottas, serà una sorpresa per mi. I més endavant d'això, doncs vindrà Sochi, que és territori Mercedes també, vindran altres circuits que bé. Austin, que li agrada molt a Hamilton. Exacte, Austin també. De veritat, jo crec que el millor que li ha passat a Hamilton és arribar amb 6 punts de diferència a aquesta alçada de temporada, perquè ara li ve la seva part del campionat. El tema és que la dinàmica de Hamilton és només una victòria en les últimes 9 curses. Això no passava des de... Déu-n'hi-do. Això no passava des de, vaya, l'últim any que no va ser campió, el 2016. Així que, clar, s'està agarrant al campionat perquè és un mestre i perquè Verstappen ha tingut mala sort I perquè ell ha en tingut alguns sort. moments. I ell ha tingut sort, però també ho està fent bé de salvar curses. No s'està ficant en líos, ha salvat les curses que tenia que salvar, ho està fent bé. Està arribant al punt del campionat decisiu, com el 2017 i el 2018, que va aguantar la primera part de Vettel al campionat i després va arrasar. Clar, Verstappen és millor que aquest Vettel, però ja veurem el que passa. Totalment, Rubén, és 100% encertat aquesta visió que les segones parts de Mundial de Hamilton sempre són molt millor que la primera, per tant, a veure com va tot plegat. Entre els circuits que ve per davant, que en principi se li dona millor Mercedes que Red Bull, i que ja de per si Hamilton sempre té aquesta evolució cap amunt, doncs pot ser un fet diferencial. Abans parlàveu, no, d'aquest puntet de la volta ràpida, que si era per Verstappen, que si era per Hamilton. El moment còmic de la cursa va ser en el moment en què per Team Radio salta doncs, el clàssic ja a Valtteri i James dient que, si us plau, aborti l'intent de volta ràpida i no faci la volta ràpida. 10 segons després, pam, volta ràpida. Jo en aquell moment estava totalment incrèdul. Vull dir, bé, em va sortir riure perquè dic, aquest tio, o sigui, sap que se li acaba el xollo a Mercedes i, com dirien en castellà, no? Por lo que me queda en el convento me cago dentro, no? Però no, es veu que finalment el que va passar és que igualment ell va aixecar, però va acabar fent la volta ràpida i després Hamilton la va poder acabar fent sense problemes. Bon moment de la cursa aquest, Va ser un moment curiós. Va ser el millor moment de la cursa, sense cap mena de dubte. Jo estava per terra. Que s'ha de dir, això és una putada perquè li treu... Sabeu, a veure, els AV Crems,
És a dir, el que poses al caldito perquè quedi millor. Vale, doncs els avecrems de les històries podrien ser una miqueta el mateix, no? Podrien ser afegits. L'avecrem d'aquesta és que Bottas podríem dir que ho va fer a propòsit i que anava a treure la volta a Hamilton, però la realitat és que ell mateix ha dit que no, que només estava jugant una miqueta i, de fet, quan tu mires els minisectors, va afluixar el pedal i es veu que va frenar moltíssim. De fet, Hamilton li va treure la volta per més d'un segon. Aleshores, no va anar a propòsit a fotre, però bueno, sí que va ser... Ens va regalar un gran moment. Un momentasso. Jo he vist com tants memes de Bottas fent... Bueno, no sé si això es pot fer al Twitch, però... fent el didet del mig. Va ser meravellós, absolutament meravellós. És que el tracta molt malament, el pobre Bottas. Whom it may concern, fuck you. Efectivament. Que va dir ell mateix. Rubén, Cobo, com us vau quedar també amb aquest momentàs? Jo crec que recordarem aquesta cursa, més enllà de que Verstappen va guanyar a casa per primera vegada, això de Bottas. Un pilot que li queden pocs mesos a Mercedes i fa això. A mi em va sorprendre perquè la primera part de la cursa Bottas va fer una bona feina per l'equip. De fet, un dels millors diumenges de Bottas de la temporada. Molt bona cursa en general. Però després aquest numerito, no ho sé. Jo al principi veia realment que s'estava rebel·lant contra Mercedes, però tothom ho volia, no? Sí, però em semblava molt sorprenent després d'aquesta primera part de cursa que vas fer. O sigui, si et vols revelar, que el pobre Bottas té totes les ganes de fer-ho, o tot el dret de fer-ho, volia dir això, no facis aquesta primera part de la cursa d'ajudar a Hamilton i a l'equip i després fer això de derrotat. No sé, és molt... Va semblar com molt de pringat. Ai, saps? no, és que... O sigui, si et vols revelar, revela't des del primer moment, no al final per fer una volta ràpida que al final la va fer Hamilton, o sigui, no va servir per res. No sé, em va semblar molt... Però tu en el moment que també l'atures a 2 voltes de final és normal i completament lògic que vagi per la volta ràpida. És a dir, ja, però ell sap perfectament que no pot treure la volta ràpida a Hamilton. Ho sap perfectament. Sí, però si... Si la treu és perquè s'està revelant. Està. És que... Sap perfectament. Sí, però si l'has d'aturar per motius de seguretat, podria ser un doble pit stop sense cap mena de problema i fotre Hamilton i Bottas a la mateixa vegada. Això també. Llavors, aquí tampoc crec que estigués 100% ben gestionat per Mercedes. Deies, Cobo? No es va gestionar gens bé. És però el que anava a dir. també el Bottas no... Bottas no va estar molt... No sé si elegant o intel·ligent, no sé. No sé com dir-ho. Clar, no, és que, aviam, és una mica barrejant el que dieu els dos, no? Està mal gestionat perquè no costava res fer una doble aturada i Bottas en aquell moment sí que fa una mica amagar el fet que s'està revelant perquè, clar, el paren i, escolta, em posaran pneumàtics tous i em diuen no facis la volta ràpida, doncs escolta, he tingut un cap de setmana molt avorrit, deixa'm com a mínim que tingui una miqueta d'emoció ni que sigui al final, i més sabent que Hamilton anava a parar. Ell va fer 2 actons que suposo que s'ho devia passar millor que en la resta del cap de setmana, i després quan li diuen que afluixi, ell afluixa. Per ell cap problema, ell sap que no està allà per causar problemes a Mercedes amb el poc que li queda, i per tant... Bé, s'ho va passar bé i al cap i a la fi no va passar res perquè Hamilton va fer la volta ràpida i ja està. És a dir, sí que va ser el moment còmic de la jornada i ens quedarem això segurament com a record d'aquest gran premi més enllà de la victòria de Verstappen. I dèiem, no? Un bon paper com a escuder de Bottas en el Gran Premi d'ahir, on hi ha de ser com a mínim, no? El mínim que se li exigeix és això. I jo personalment crec que cada vegada podem dubtar més de que està complint els mínims exigibles és Checo Pérez, l'altre segon pilot, no? D'aquests 2 equips punters. Un Checo que, bé, per mala gestió també de l'equip i no gaire, i una volta ràpida no massa brillant a la Q1, doncs queda fora la Q1
condicionant tot el que condiciona això, és a dir, que Verstappen en un circuit tan curt, en tant de trànsit, no té el seu escuder al costat, sinó que el té al final de la graella, i no és la primera vegada que Checo doncs, no està allà davant per donar un cop de mà a Verstappen. Tot i així, s'ha de reconèixer bona cursa de Checo, el millor pilot del dia, per votació popular. Bé, ens va regalar un recital d'avançaments en un circuit on a priori no es podia avançar, però això sí, si no avances amb un Red Bull, l'hem-ne. Sí, però el problema és el de sempre. Si no classifiques bé, ja vas liat per diumenge. I Pérez li està passant això tota la temporada. Des de Bahrein, que ja Bahrein ja es va quedar fora de la Q3. El tema és que Pérez està vivint una mica de la victòria de Bakú i de la bona cursa que va fer a França, però la seva temporada és Molt justeta. decepcionant. I És decebedora, i tant. és que critiquem molt a Bottas, amb raó, Aquesta temporada Bottas no ho està fent bé, però és que està per davant de Pérez. O sigui, i moltes vegades diem que el Red Bull és millor que el Mercedes aquesta temporada. Escolta, doncs Pérez se l'ha de criticar també. Perquè està, crec que una mica per davant de Norris al Mundial. Ara l'acaba davant. Ah, no. Oh, Bueno, no. sí. Crec que va per darrere. Per darrere. Jo sé que Per darrere, estan crec. molt junts Bottas, Pérez i Norris, però a veure. Sí. Ara Jo he de dir mateix... Ui, Ara mateix la classificació és Verstappen 224,5. I Norris 5, quart. que em posa dels Sí. nervis i l'arrossegarem tota la temporada. Hamilton 121,5, Bottas 123, Norris 114, Pérez 108. I després Leclerc amb 92. Però sí, temporada per mi totalment decebedora de Checo Pérez. l'any passat teníem a Albon, o sigui, la penya estava demanant-li el seu cap, però uns comentaris horrorosos d'Albon que no tenia qualitat, que potser el feien fora a mitja temporada, que no l'acabaria. I Albon va fer exactament el mateix que Pérez. Recordo quan Albon avançava, feia el mateix, avançava a 4, 5, 6 persones i acabava setè. I tothom se li tirava a sobre. Sí, clar, no, però és que el problema és que no qualifica bé. No pot ser que estiguem tenint a Verstappen segon, tercer o que sigui a la pole i ell estigui vuitè. I aquest any està passant el mateix. A mi em sembla un insult que a més el votin pilot del dia. No. Va amb un Red Bull. Aviam, Va fer una errada al principi que li va costar... O sigui, va haver de fer una parada extra més. O sigui, va fer una errada molt greu, intentant avançar Mazepin. Vull dir, no, hi ha una espècie d'endiosament de la figura de Pérez perquè porta molts anys a la Fórmula 1, perquè va guanyar des de l'última posició l'any passat, perquè ha guanyat a Bakú, però O sigui, a mi que la gent no. tens part de raó en aquesta comparació de que se li permet molt més a Pérez que a Albon o a Gasly fa 2 anys, però també, primer, ha guanyat una cursa aquest any, que Albon... Sí, l'ha guanyat amb sort o el que sigui, però l'ha guanyat, Albon no va guanyar cap. Podria haver guanyat. Podria, però no, és que són els easy. Ja. Són els easy. És injust, però és així. I també té crèdit de tot el que ha fet a Force India. O sigui, Force India i Racing Point. I això a la Fórmula 1 pesa molt, perquè Albon, què havia fet abans? No havia fet quasi res. I Pérez arriba amb un currículum molt diferent. I això li dona crèdit per... mira, esperem un any més, no et fusilem a la primera. Pot ser injust per Albon i per el que va fer, per el que va passar amb Gasly també, però té més crèdit Pérez. No, I tant. Digues. No, que dic que no en té gaire tampoc perquè és el que comentàvem abans. En aquesta Fórmula 1 classificar bé és molt important, tenint en compte que la zona mitja està bastant a prop, no està tan lluny, vull dir, de l'any passat, respecte a l'any passat de la zona alta, i per tant classificar bé és crucial. I en un circuit que no pots avançar, classificar malament, com va fer Pérez, és delicte. És delicte i no... Red Bull no es pot permetre més actuacions així si realment vol optar a guanyar el Mundial de Constructors aquest any. Ja està. És que no està posant les coses gens fàcils. No. Digo Pérez. No. Gens. Un altre cap de setmana que vam tenir Pierre Gasly,
un dels millors pilots de la resta, en aquest cas el millor de la resta. No hi ha manera de treure'l d'aquest top 6, top 7 en gairebé cada cursa, ara top 4, segon millor resultat de la temporada i completament merescut. Gran cursa, però sobretot gran quali del francès del Tauri. Sí, és el contrari que Pérez classifica molt bé, Gasly. Classifica molt bé i a partir del dissabte ja construeix una mica el resultat de diumenge. Sobretot en circuits com aquest, com a Zandvoort quart, a Mònaco ho va fer molt bé també. És un pilot que aquest any està classificant molt bé i clar, quan hi ha circuits que costa molt avançar ja té molt guanyat. Jo crec que després de Verstappen, Hamilton i potser Norris és el pilot de la temporada, Pierre Gasly, per mi, Hem la línia de l'any passat. De fet, avui fa un any de la victòria de Monza, a Gasly. Sí. Jo no em mateu, O sigui, jo ser pilot de la temporada no ho sé perquè crec que Norris la primera part de la temporada abans de la pausa havia sigut molt bona i si hagués aconseguit la pole ara estaríem dient que és el pilot de la temporada probablement. Però porta dues coses molt dolentes. Però jo no sé si li donaria el títol ara mateix, però crec que sí que està allà en la batalla per aquest títol, pilot de la temporada. Jo de moment posaria per davant lleugerament a Gasly simplement pel fet que va amb un Alfa Tauri. I Norris ha tingut un molt bon rendiment, sí, però té un McLaren, que és un McLaren que està de forma bastant sòlida a la zona mitja, i l'Alfa Tauri ha tingut curses en les quals ha hagut de patir per classificar-se en Q2, ha hagut de patir davant de Ferrari i de McLaren, i en un circuit així de complicat com és Zandvoort, que no permet cap errada, Gasly va fer una grandíssima classificació, un grandíssim cap de setmana, i jo no m'esperava que acabés per davant de cap dels dos Ferrari, perquè els dos Ferrari anaven molt bé. Per tant, jo ara mateix el veig millor de forma que Norris, tot i que Norris sí que és cert que està fent una temporada pràcticament immillorable. Sí, però també s'ha de dir que tots dos, tant Gasly com Norris, estan apallissant el seu company d'equip, però clar, Gasly té a un rookie, Norris està apallissant a Ricciardo, que molt poca broma. Sí, jo pot ser una mica per davant Norris, però sí que et diria Verstappen, Hamilton, Norris i Gasly els 4 millors pilots de la temporada. Sí, i a més és això, no? O sigui, són dos pilots que no baixen del top 10 gairebé mai, i és una excepció, i una d'aquestes excepcions ha passat amb McLaren aquest cap de setmana. Ara dèiem, no?, aquesta Ferrari sòlida, passant per davant de McLaren al Mundial de Constructors. També de decebedors McLaren, tot i que ja sabien que no seria el millor circuit per ells, els ha passat també sobradament per davant Alpine, amb un Fernando Alonso també, un dels MVPs del cap de setmana, una altra vegada, una gran sortida de l'Asturià. Alonso, campeón. El plan. Què has de dir al respecte? Aviam, Alonso està molt i molt bé. Jo crec que no li sorprèn a ningú. Ja la seva actuació al Gran Premi d'Hongria deixava clar que ja s'havia tret una mica el rovell de sobre, no? Ja estava perfectament en perfecte estat de forma després d'una adaptació una mica complicada al principi. Ara ja està en plenitud i esperem més actuacions així. Segueixo creient que és dels millors pilots de la graella actual, i tenir-lo sempre en aquestes posicions ja no ens haurem de sorprendre. Realment, tot i tenir un Alpine que no és ni de lluny, diria, jo crec que és el cotxe més 5è, 6è millor cotxe de la graella, doncs fantàstic, meravellós. 5è, no?, segurament, per cotxe. Sí que després ahir amb l'Aston Martin. Allà amb l'Aston Martin. Depèn del cap de setmana. Sí, bueno, Gasly sempre crec que té el rendiment per sobre del que és Alfa Tauri, i després els Aston Martin, que són més pecho fríos que una altra cosa. Aquí, doncs, amb aquesta balança, al final, si Alpine és més regular, doncs al final hi sortirà guanyant, a més de tot el sac de punts que van aconseguir doncs, amb Hongria, no?, distanciant-se en aquest Mundial de Constructors. Ja per acabar aquesta tertúlia del Gran Premi d'Holanda, a Zandvoort, la gran sorpresa del dissabte, aquesta 7a posició en quali de Giovinazzi, que després en cursa va fer un esperpent de cursa, acabant dels últims, i on li tocaria realment estar a Alfa Romeo.
Sí, semblava Moltes que... No, semblava que Ho has podria ser... resumit molt bé. Semblava que podria ser una cursa bona per Giovinazzi perquè clar, classificar setè en un circuit en el que és difícil avançar i tal, però després es va venir molt a baix. No sé si desgast de pneumàtics no ho va portar bé, però una mica decepcionant. A més, sense Raikkonen, que tenia Covid, havia de ser una mica l'esperança d'Alfa Romeo, però al final ha acabat a la posició en la que li toca per cotxe. Però després el dissabte que va tenir és una mica com... És una llàstima. Sí. Que ja ho he dit, però és que ho has resumit molt bé, no? A part, Giovinazzi és un pilot que no crea cap mena d'emoció ni expectativa. Està allà. Aleshores, no sé, veure classificar setè va ser com... O sigui, em vaig alegrar, però alhora tampoc. O sigui, vale, que bé per ell. I veure'l baixar tant, doncs, bueno, quina pena. Però no em genera cap mena de... Em sap supergreu, però no em genera cap mena d'interès. Perquè després la pista tampoc fa res. Potser és que no l'ensenyen. O sigui, potser és que la realització no se centra en ell per alguna raó. La mano negra. Sí. Però fora conyes és que no està allà, aleshores pues, està allà, existeix. Giovinazzi i Carlos Sainz... Veuràs tu l'any que ve amb botes. Sí, crec que entre Carlos Sainz i Giovinazzi acumulen un total de 20 minuts de presència en pantalla en les últimes 3 temporades, així que bé. Sí que és cert que en parlem sempre que fan coses grans, no? Giovinazzi sempre diuen que és un dels millors sortint en primeres voltes, però no va ser el seu cap de setmana. La seva classificació va ser més un fet d'aprofitar-se de banderes vermelles, de fer el temps quan tocava i de no cometre errades, que no pas de mèrit propi, però bé, en definitiva. Sí. A banda de Fórmula 1, aquest cap de setmana també atapeït, emocionant i amb molta coseta a Zandvoort. Hem tingut Fórmula 3 i hem tingut dobles sèries. També, per tant, tenint el mateix que van tenir a Spa, tot just fa una setmana. Fem una repassadeta ràpida, Jordi? Així és, i hem tingut un cap de setmana en el qual tenim ja una mica bastant clar com es decidiran els dos títols. No s'ha decidit cap dels dos. Pel que fa a la Fórmula 3, ens queda només una ronda a Sochi. Ara deixarem Fórmula 3 aparcada durant una estona, no anirem a Monza en Fórmula 3, tornarà a la Fórmula 2, això sí. I bé, a Zandvoort el que hem tingut ha sigut una declaració d'intencions de Dennis Hauger, el noruec, que ja es situa amb 43 punts d'avantatge amb només una sola ronda per disputar-se, posa la directa cap al títol, i el seu immediat perseguidor, que és Jack Doohan, necessitarà pràcticament el cap de setmana perfecte i bé, creuar els dits, tocar fusta, qualsevol mena de ritual per tenir bona sort per intentar guanyar aquest títol, però jo opino que no podrà ser així, perquè Hauger està en molt bon estat de forma. Sí que semblava que després del cap de setmana a Spa Doohan podia retallar i entrar en una bona tendència, però aquest últim cap de setmana amb la victòria de Hauger, sobretot en la tercera cursa, va deixar clar que ja dependrà de la sort aquest desenllaç del Mundial de la Fórmula 3, i que segurament ja només el pot perdre Dennis Hauger, no el pot guanyar Jack Doohan. I més enllà d'això, el que deies també... Digues. No, anava a dir un dels altres noms del cap de setmana, no? A part de Hauger i de Doohan, i a part, evidentment, també de Novalak, que sempre està per allà dalt, no? Dos segones posicions. Primera victòria de la temporada per Víctor Martins, francès de MP, que li havien vist moltes cosetes, li havien vist bones actuacions, però fins ara no havia pogut guanyar, i crec que serà un pilot a tenir en compte per la temporada vinent si és que no fa el salt a la Fórmula 2. Així és, i també vam tenir una victòria d'Arthur Leclerc, que jo m'esperava molt més d'ell aquest any, sincerament, però bé, sembla que encara té flaixos, no? No té prou regularitat encara, però sí que té talent per fer coses grans, i veurem aviam. Aquest no ha sigut el seu any, esperem que sigui el següent, perquè bé, venint d'on ve, sabem que la seva família té talent i esperem que entregui també. I també havíem tingut W Series aquest cap de setmana a Zandvoort. La cosa s'estabilitza bastant.
Vam tenir victòria d'Alice Powell, que empata a punts amb Jamie Chadwick, però Powell, com que n'ha sumat 3, es col·loca de moment líder, a falta de 2 rondes al circuit de les Amèriques i a Mèxic. I per altra banda, Kimi Lainen, que torna a aconseguir un podi, s'estabilitza una mica després d'un inici una mica perillós en el qual no va poder tenir bons resultats i la van pràcticament descartar del títol, com serà així ja crec fins al final de temporada. I en definitiva crec que també es decidirà per detalls, no? És una mica una lluita bastant similar a la que estem tenint a la Fórmula 1 entre Hamilton i Verstappen, i aquest mundial entre Powell i Chadwick també es decidirà per detallets i per sort, segurament. A més, també... Digues, perdona, Diana. No, segurament anava a comentar el mateix, no? Que la Nerea Martí va quedar quarta. Interessant, no?, Després la regularitat que està tenint. Sí, després del podi també que va fer. Interessant i... Bueno, jo no la coneixia abans de les W Series i al principi sí que va tenir un inici una miqueta més... Discret, sí. Sí, discret. En canvi, semblava que la Belén tirava molt més, ara una miqueta a l'inrevés. La Belén està més a mitja taula, però molt sorprenent i molt positiva la nota de Nerea Martí, la veritat. Doncs sí, les W Series que tornen, com deia el Cobo, al circuit de les Amèriques per tancar la temporada a Mèxic i de moment cap de setmana a Zandvoort i aquesta setmana que torna a ser setmana de Gran Premi, It's Race Week una altra vegada, triplet, tot i que a Spa van tenir la no cursa, no? Però triplet, toca un altre circuit de la vella escola, anem a Monza. Diana, Rubén, Cobo, qui és el favorit? Mercedes, oi? Mercedes. Sí. Sembla que sí. És més, et dic una cosa, doblement favorit, perquè si no aconsegueixen guanyar les 2 curses, perquè són 2 curses, recordem que tindrem sprint race, tot que no sigui una doble victòria de Hamilton, o victòria de Hamilton i Bottas, m'és igual, però que els Mercedes guanyin les 2 curses, per mi és una sorpresa majúscula. De fet, podria ser un cap de setmana, sé que no és fàcil que passi, però que Bottas acabi per davant de Verstappen i fer un 1-2 i treure més punts del Mercedes. Però bé, ja sabem el nivell que està Verstappen i el nivell al que està Bottas. Llavors sí que veig molt favorit a Hamilton i després d'outsiders, clar, és casa de Ferrari, però jo a Ferrari no ho veig per fer grans coses a Monza perquè no és el patró de circuit idoni per Ferrari ara mateix. I sí que pot ser McLaren, pot apretar una mica a Red Bull com a segon equip. Sí. Veient els patrons que vam tenir més o menys d'alguna forma a Bakú i veient també el que vam tenir l'any passat, més o menys el que ens diuen els pronòstics és una mica això, no? Domini clar de Mercedes, Red Bull per darrere a priori i McLaren segurament despunti com a tercer equip. I ara Aston Martin ho pot fer bé també. Per exemple. És un bon cap de setmana. Per exemple, sí, totalment. I ara dèiem, no? Dissabte tornem a tenir sprint race, per tant tornem a tenir quali el divendres, aquest experiment que vam veure a Silverstone, el tornarem a veure repetit ara a Monza. Què n'esperem? Servirà d'alguna cosa o serà bastant processó en format curt? Jo tinc ganes de veure-la. Ja sabeu que a mi m'agrada molt l'altre sprint race, va ser un cap de setmana interessant. Jo tinc ganes. No crec... Bueno, clar, és que dic que no crec que sigui un processó. Espero que no sigui una processó. I precisament, la gent estava queixant, no?, de que duraven pocs punts, i precisament perquè són pocs punts jo crec que estarà bé també perquè aquest Mundial sí que va d'un punt. Aleshores lluitaran molt per aquells punts Hamilton i Verstappen. Per tant, jo tinc ganes. Jo no. El tema de l'Sprint Race... Magnífic, s'ha acabat. Unexpected. El tema de l'Sprint Race és que és una cursa en la que si fas una errada ja surts últim en la cursa de veritat, on si donen els punts. Perds molt més que guanyes. Sí, i fa que els pilots no arrisquen massa. Sí que ho pot fer un Alonso com a Silverstone, que no es juga res, però
Verstappen, Hamilton, sí que aquest mundial va d'un punt, però pots guanyar 3, però pots perdre 25. És que, saps? Ja. Mm, a mi Jo no, confio en ells, a mi no m'acaba d'agradar la idea de l'Sprint Race. A mi no. Però li dono aquest vot de confiança de 3 curses a l'any, a veure si funciona aquest any. A Silverstone no em va agradar, veurem a Monza. Sí, jo sempre he dit, no?, que per mi, ok, 3 curses, o sigui, no adaptar-ho com a format de quali sempre, però sí veure-ho puntualment 3-4 vegades a la temporada, per mi pot estar bé. I tinc ganes de veure com funciona a Monza, a veure si funciona molt diferent del que va ser a Silverstone o no. I ara també parlàvem de la Fórmula 3, no sé si teniu alguna cosa més a comentar sobre aquesta prèvia de Monza en Fórmula 1. No, jo ja he dit que no espero gran cosa de Spin Race, no em va agradar tampoc la primera edició a Silverstone i en aquesta edició a Monza, tenint en compte que Monza és un circuit en el qual les curses també acostumen a ser processons perquè costa molt seguir el cotxe del davant i l'efecte de race és menor, no espero gran cosa de Spin Race. Veurem. Dissabte, horaris de dissabte, a veure si els tinc per aquí, així fem una repassada ràpida. Divendres a les 6 a quali, a 2:15 lliures 1. Dissabte, lliures 2 a les 12 a migdia, a 2:45 de la tarda, de l'11 de setembre a dissabte, Sprint Race. I diumenge, com és habitual, cursa a les 3. També tindrem Fórmula 2, un nou capítol d'aquesta batalla pel títol entre Òscar Piastri i Guan Yu Zhu, tot i que també Schwarzman, Ticktum i Juri Vips estan a propet. No sé si creieu que pot ser... Encara queden moltes curses de Fórmula 2, encara queden 4 cites, per tant 12 curses, que són moltes, tot just la meitat del campionat. No sé si creieu que pot ser el catalitzador per a algú d'aquests pilots, Monza. Queda molt encara. De fet, estem a la meitat de la temporada. La meitat, sí. Queda molt encara, però sí que el tema de que siguin només 4 rondes fa que un mal cap de setmana et mati en la lluita pel títol. Així que amb regularitat es guanyarà aquest Mundial de F2. És que no tenim cursa de Fórmula 2 des de Silverstone, Fa molt. I l'anterior era Bakú. Vull dir, estem parlant de principis de temporada. És una altra cosa que no m'agrada d'aquesta temporada, que hi ha un cap de setmana en F3, un altre en F2, estem 2 mesos sense veure els pilots d'una categoria, 3 curses per mi és massa, no m'agrada. Sé que estic molt hater avui de rajar de l'Sprint Race i d'això, però és que... Ja t'acompanyo el hate. Vale, gràcies. És que no li veig molt sentit. I també que si es faci la classificació divendres i després ja a la primera cursa dissabte ja la graella és invertida. No ho veig, la veritat. Doncs això, tindrem Fórmula 2 aquest cap de setmana a Monza, veurem com va. I diguéssim que si ja de per si un triplet de curses ja genera informació de per si, just abans del Gran Premi d'Holanda, Kimi Raikkonen va anunciar que retira, que deixa la Fórmula 1 a final de temporada, per tant quedava un seient lliure a Alfa Romeo i avui mateix, aquest matí, s'ha confirmat que Valtteri Bottas ocuparà aquest seient a Alfa Romeo, per tant, finlandès per finlandès, Bottas, doncs, que abandona Mercedes, o millor dit, el fan fora de Mercedes, on no li renoven el contracte per ser políticament correcte, però bé, no continuen apostant per ell i provarà més sort amb un equip de la zona mitja, que estic segur que allà, sense la pressió d'estar amb Hamilton al costat, pot demostrar la qualitat que té, que crec que és molta. Com veieu aquest moviment? Anem per parts, perquè després d'aquest anunci de Bottas venen altres fitxes del dominó, però de moment, com veieu aquest moviment de Bottas cap a Alfa Romeo? Creieu que era la sortida natural? Us esperàveu a Williams, potser? No. Jo me l'esperava a Alfa Romeo, de fet. És que l'anunci de Kimi Raikkonen era imminent i és un lloc bastant natural per
per Bottas. És un cotxe que no és molt competitiu ara, però que l'any que ve ho pot ser amb el canvi de reglamentació. És un cotxe que li pot... Perdó, és un equip que li pot anar bé perquè és el primer contracte multianual que firma des de fa molt de temps, de fet. Des de que ha estat a Mercedes sempre ha estat amb contractes d'un any i sempre havia dit que volia una mica aquesta estabilitat de tenir un contracte de més d'un any per saber que no té tanta pressió a sobre, no? Al cap i a la fi, tot i la pressió... Líder d'equip. Exacte, tot i la pressió també, desmesurada que ha patit a Mercedes, ara es podrà sentir líder d'equip i és un paper interessant que m'agradarà veure cap a on tira Valtteri Bottas. Jo veig un gran moviment per part seva. No me l'esperava a Williams, perquè anar-se'n a Williams és acceptar implícitament que t'han descendit i no... Bottas jo crec que té bastant amor propi com per no acceptar aquestes coses. Bueno, Williams va molt per davant d'Alfa Romeo ara mateix. Ja, però per Segueix sent punts l'equip B de Mercedes. de Russell a Bèlgica. És una classificació una mica... Abans de Bèlgica jo crec que ja estava per davant, no? Aviam, aquest any No ho està sé, Williams Per una mica Hongria, millor, per Hongria, sí. Sí, clar. però Alfa Romeo té una estructura bastant potent de cara a l'imminent, per tant. Sí. Sigui com sigui, no sé com ho veieu vosaltres, però a mi em sorprèn d'alguna forma perquè veiem com Bottas arriba rebotat de Mercedes, es diu que podria arribar Nick de Vries també, a Alfa Romeo, es diu que hi podria arribar Alex Albon, es diu que hi podria arribar Nico Hülkenberg, són aquests tres pilots que ballen també amb els seients de Williams. A mi em sorprèn que Ferrari pugui arribar a perdre el control dels dos seients d'Alfa Romeo i, diguéssim, vagin a parar a mans dels dos rivals que també té el Mundial, com són Mercedes i Red Bull. No, és que... Sí, és sorprenent. Però també a Ferrari no li va malament que Alfa Romeo tingui un pilot com Bottas que amb experiència per desenvolupar el cotxe. O sigui, ja Bottas el 31 de desembre serà de ser pilot Mercedes i tenir qualsevol nexe amb Mercedes. No sé si seguirà sent Toto Wolff el seu agent. Suposo que no. Però a Alfa Romeo i a Ferrari ja li va bé tenir un pilot com Bottas. Ja ha passat aquest any amb Raikkonen, un pilot ja molt veterà però que ho ha fet bé de desenvolupar el cotxe. Dèieu abans de Williams o Alfa Romeo. A mi m'hagués agradat Bottas a Williams, una mica més de romanticisme perquè tot va començar per ell a Williams, o sigui, no és tan gran però té 32 anys, ja potser és l'últim contracte seu de la Fórmula 1, acabar la teva etapa a la Fórmula 1 a Williams, intentar que l'equip pugi una mica i a Alfa Romeo tampoc aconseguirà podis. No sé, m'hagués agradat Williams, tot i... Ho veig complicat. Amb el canvi de Ja. Amb el canvi de regulació, imagina't, t'imagines? Amb el canvi de reglament potser Haas és l'equip dominant l'any que ve. L'últim gran canvi de reglament el 2009 vam veure com un equip que estava desahuciat, que es va comprar per una lliure, va ser el campió del món. Ja. Vull dir, Si tot continua una mica com és aquest any, a mi m'hagués agradat Bottas, per exemple, al joc de Stroll a Aston Martin, perquè sí que Bottas sembla ara mateix un pilot derrotat, però perquè està al costat de Hamilton. Però per mi és un pilot més que vàlid per la Fórmula 1. A un equip de la zona mitja. A un Aston Martin, sí, per mi és millor que Lance Stroll. Sí, i és un lloc on es sentirà important, que és també una cosa que ell buscava. I això a Williams potser t'hi sents, però saps que Williams ara mateix és una plataforma d'ascens. I si vas a Williams és perquè tens pretensions d'arribar més amunt. Bueno, però Alfa Romeo també ho és, per Ferrari. No tant. Que Ferrari sembla que la parella de pilots que tenen és molt a llarg termini i no sembla que Alfa Romeo sigui un banc de proves. No, però no tant si perquè... pot ser Williams per Mercedes. És que jo no crec que ho sigui tant, perquè Ferrari també té Haas com a plataforma d'ascens. Però a Haas, sobretot
sobretot mirant aquest any, és molt més difícil El fill, valorar un pilot Diana, a el fill. Haas que a Alfa No Romeo. t'escandalitzis, estava referint al fill. No he dit res, Cobo. Has no he fet dit una mirada, res. has fet una mirada. Nois, Continua, que el Cobo és un maleducat. No, el que volia dir és que per Ferrari és molt més fàcil valorar un pilot a Alfa Romeo que a Haas, perquè Haas, què vols que et digui, ja fa molt de mantenir el cotxe a pista. Sí. Però amb Alfa Romeo sí que pots veure aquest pilot ho està fent millor, pitjor. A Haas és que és impossible. Jo, de fet, Ah. no descarto que si es confirma, aviam, Giovinazzi de moment podria sortir també. I si surt Giovinazzi no descartaria que pugessin a Mick Schumacher, que sí podrien Sí. valorar una mica millor del Sí. que està És fent que- realment, i que hi hagi una mica més de moviment per la zona baixa. És a dir, Schwarzman de moment no ha perdut opcions en el Mundial de Fórmula 2 i si el guanyés podria ser una molt bona opció potser per pujar a Haas ara mateix, que clar, Haas ara mateix té aquests dos seients que tampoc valen molta cosa i si vols tenir un rookie perquè comenci a fer les seves primeres experiències en Fórmula 1 doncs pot ser una plataforma vàlida. És que, Esteu clar, assumint ara... que Haas sobreviurà. Sí, jo crec que sí. Bueno, Crec que sí. Clar, és que ara mateix, vull dir, tenim un trencaclosques important per resoldre. Primer de tot, o un dòmino, no? Primer de tot, perquè la Quina primera paraula era fitxa aquesta? Un trencaclosques, un rompecabezas. Mai. Un puzzle. Clar, la primera fitxa del dòmino que ha de caure, a priori ha de ser demà, tot apunta que és demà l'anunci de George Russell cap a Mercedes. O sí, fingim sorpresa, molt bé. Crec que n'hem parlat tant ja que pot ser demà oficial i ni ens sorprèn, no? Un cop caigui aquesta fitxa, clar, queda un seient lliure a Williams, o dos, perquè clar, tenim a Williams, que dèiem, no? Qui pot anar a Hülkenberg, qui pot anar a Nick de Vries, estructura Mercedes, per tant, en Williams tindria tot el sentit del món, però és que també s'ha parlat d'Albon. Per què no continuar a Latifi? Alfa Romeo, no? Ara afegíeu aquest condicionant de Mick Schumacher, que seria un salt natural, però clar, té el tap ja confirmat de Bottas, i per mi Giovinazzi no mereixeria sortir d'Alfa Romeo, crec que mereix seguir un any més, però clar, no hi ha lloc per tothom. A Haas, Mick sembla que es diu, no?, que Mick no hi vol seguir Haas, perquè és insostenible la relació amb Nikita Mazepin. I no queden més llocs a la graella. Per tant, és un trencaclosques, un dòmino que d'alguna manera s'ha de resoldre. Per tant, jo us proposo, sabent que demà a priori s'anuncia George Russell a Mercedes, si voleu fer una porra d'alguna manera de com quedarà finalment Alfa Romeo, Williams i Haas, jo crec que pot estar bé. Però això ens ho has d'avisar amb temps. Aviam. Ens ho preparem. Ara. Jo, a mi hi ha... Volem o el que creiem? A mi, Que creiem. aquí hi ha dos Que creiem. factors. Aquí hi ha dos factors que ho decidiran tot. El primer és si realment Russell acaba fitxant per Mercedes demà, ¿vale? Aquí hi ha dos Sí. factors, sobretot. El primer és... Sí, si no és demà, és passat. El primer... Jo crec que serà Russell, no confiem molt en un retorn de Nico Rosberg o de Michael Schumacher,